hi havia entre resignació i indignació, no? Vull dir, la gent acceptava el que hi havia, però també perquè no veiem la possibilitat de que poguessin tenir res més. S'ha acabat. Aquests sentiments ja són història a Mieres, com a mínim pel 50% del poble que viu al nucli urbà. Però la importància de l'arribada de la fibra al poble, per molt que siguin només de moment al nucli urbà, és un pas endavant molt gran per a la comarca de la Garrotxa. La gent en tenia moltes ganes, tenia molta pressa i ha ser l'últim de tota la Garrotxa. A Xàrtic s'han encarregat de dur la fibra al municipi. No ho han pogut fer físicament, sinó que a partir d'un radioenllaç des de la Mare de Déu del Món fins a l'Ajuntament. A partir de la Mare del Món hem pogut passar la senyal d'internet fins a l'Ajuntament i després a partir d'aquí sí que ja hem pogut fer tot el desplegament del poble. La dificultat de portar el servei a Mieres des de l'empresa va anar creixent quan a Santa Pau la instal·lació la va fer Movistar. Molts altres pobles ens han anat molt bé, perquè des d'Olot anàvem a la Canya, Sant Joan, Castellfollit, i anàvem fent tota la cadena. Mieres és l'últim poble i no, el no haver fet Santa Pau, que tenen fibra de Movistar, després doncs, ha estat més feixuc el tema. Ara que han pogut portar la fibra a Mieres, només quedarà un poble de la Garrotxa descobert. Ens quedaria la part de Sant Aniol i ara el que sí que estem fent són llocs com ara el penúltim que s'ha fet també ha estat a la Pinya, ens queda una part de la Vall d'en Bas, ens queda una part. La part de Begudà també estem intentant arribar, que ja s'està moguent, però vull dir, bàsicament, estaria la Garrotxa força complerta tota. Veurem si, tot i les dificultats logístiques, a la Vall de Llémena arriba ben aviat aquest servei.